L'informe més complet sobre la trajectòria del Villarreal Club de Futbol en l'Europa League, amb totes les imatges dels 2.000 aficionats que van viatjar a Liverpool, és la principal aposta de la revista Poble en este mes de juny. La revista també inclou un reportatge sobre els usuaris dels horts urbans, així com el testimoni de la cooperant vilarealenca Mercè Vilalta, que ha estat en el camp del Pireu amb els refugiats sirians. Les alumnes d'estètica de l'IES Tàrrega, els docents jubilats i els alumnes del conservatori també són actualitat, així com les interessants declaracions del rector de l'UGI. Això i molt més en la revista Poble, la revista de Vila-real. Ja la tens al teu quiosc amb el suplement de Sant Pasqual, que inclou les millors imatges de les festes i també les fotos de tots els escolars premiats en els concursos de redacció i papiroflèxia de Poble. També, a juny, et regalem el pòster de Manu Trigueros.